Línia automàtica de màquines d'ompliment de pesatge lineal de pols de grànuls. Taula d'acumulació rodona que classifica automàticament a la cinta transportadora de la línia d'embalatge, estalviant costos laborals. Màquina d'ompliment lineal adequada per omplir materials granulars i sòlids amb alta precisió. La tremuja de recollida pot ajustar la quantitat de material que s'omple i és fàcil d'utilitzar. Màquina automàtica de segellat de llaunes, la placa giratòria només funciona quan hi ha una llauna. La velocitat es pot ajustar per separat, quan hi ha pot enganxat, la plataforma giratòria s'aturarà automàticament. Màquina aplicable a llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper, és l'equip d'embalatge ideal per a aliments.